No coneixia la gent i demanava on puc menjar, on puc dormir. Me'n vaig donar compte que tenia capacitat, que podia comunicar-me. I vaig pensar, és igual, soc una persona sorda, però puc fer coses, igual que les persones oients. I damunt la bicicleta, damunt dues rodes, és igual ser sord o oient. Lo important és tot el nivell visual, tot el que veus.